Hoy vemos Moncada a través de Paco Camps. Paco nació en Alfara en 1953. Estudió en el Colegio de las Monjas Argentinas de Alfara y recuerda como si fuera ayer ir a la huerta junto a su abuelo y la burrita. Estudió bachillerato en el Patronato San Jaime Apóstol, después peritaje mercantil y más tarde la diplomatura de empresariales en Valencia. A finales de la década de los 80 abrió su propia asesoría en Moncada y estuvo como tesorero en el Centro Artístico Musical. Poco tiempo después entró en la Asociación Empresarial de Moncada, AEMON, de la que forma parte desde hace casi 20 años, siendo tesorero, vicepresidente y presidente. Y a todo esto, en sus ratos libres, también se dedicó a ser presidente del Moncada Club de Fútbol durante 4 años. Una vida formando parte activa de Moncada que hoy vamos a descubrir. Bona vesprada, Paco. Moltes gràcies per acceptar la entrevista en Moncada a través de. I avui volíem començant parlant d'una persona que no és nascuda en Montcà, però que té un fort arrel en Montcà. I és que, Paco, tu naixeres en Alfara. Ens pots contar la teua infància? Pues sí, jo nasquí en Alfara del Patriarca, ara un 4 d'agost de l'any 53, ja fa molts anys, com naixien antes. Antes naixies en casa de la mare, de l'abuela, o sea, de la mare de ma mare, evidentment. I bueno, per mi van ser 8 anys perquè estic anant a l'escola de les monges argentines d'Alfara, que és on està ara l'Ajuntament d'Alfara, i van ser uns anys molt... Jo me'n recorde perfectament de m'abuelo, que tenia un carret, una burreta, anàvem a l'horta, i jo recorde molt, vamos, aquesta època va ser molt bona, i me'n recorde de quan anava a l'escola, que era una escola que anaven xiques i xics, que poques escoles anaven junts, i nada, jo vaig combregar en Alfara, prengué la comunió en l'església d'Alfara, també els primers actes se feien allí en el col·legi, i bueno, ja a partir d'ahí pues, me vingué hacia el patronato de Montcà, que estava en la Casa Badia, a costa de lo que és ara la iglesia de Montcà, i després ja fèiem una espècie de primari, no sé, en 2 o 3 anys, després el batxiller ja elemental, el vaig fer en la calle Doctor Durán, que és on estava el patronato, teníem allí tot el camp de futbol per jugar, el recreo i tal, o sigui que va ser això molt bé. Després ja, pues claro, aquesta infància pues recorde, no sé, el tema del col·leccionisme, no? Jo recorde els dillunsos, que venien a mercat en Montcà, que venien de València, i ja per allà es comenci el tema dels tebeos, els dillunsos era, vamos, molt interessant. Més avant, en el Casablanca, que estava així en el quart del Pintor Sorolla, pues feien, recordo Luis Aguilé, que venia a cantar, feien concursos d'orquestes que venien a tocar, i tot estava molt de moda, a una planta baixa que tocaven els diumenges, anaves a ballar allí. Recordo així en este mateix jardí que se ficaren un conjunt a tocar, digueren que no se podia ballar, la gent es comença a ballar i tingué que vindre la policia, bueno, 2 o 3 guàrdies que venien de Montcà, claro, en això tenien prou patós, no? Ja pues, la cosa pues, acaba per ahí, no? És una anècdota que, bueno, en aquell entonces allò era massa, no? I te'n vas a la mili, a Madrid, i allí pues, t'enamores del món fiscal, no? Sí, exactament. Tingueres moltes vivències com va ser el tema de l'amor de Franco, no? Sí, bueno, jo a mi me tocava la Marina, ni sabia que existia, en l'any 75, i d'allí pues, estic en Cartagena, després m'obligaven a fer el curs de cabo en Cádiz, estic en Cádiz 45 dies més, allí fèiem un examen, i els que traia bona nota, pues, evidentment podia demanar destino. Jo en un barco, la veritat és que entré en uno, era un barco del desembarco Normandia, i la veritat és que diria, si no entré jo en ma vida, no? Jo demani Madrid, perquè sé que allí l'únic que havia són barquetes en el Retiro, i bueno, pues arribé a Madrid, recordo quan se movia Franco, estic mirant tot el meu gent, vam agarrar el meu cotxe i vestim per tota Madrid a buscar un diari, tots els diaris se publicaven de la mort de Franco. Anem molt a l'Institut d'Estudis Fiscals, i és allí que m'agradava, vaig començar a mi a picar el cuquillo del tema fiscal. Estic fent un estudi sobre el pressupost de la defensa de la Marina dels anys 70 i alguna cosa, als anys 75 que estàvem, de darrere, per l'evolució, perquè quan anava a les Corts i el Pita de Viga, pues anava l'informe, i bueno, també va ser un any preciós, jo allí vaig viure, allí vaig fer home, no? Pues Paco, ara estem en el teu despatx i com mos has comentat abans, a tu el tema del col·leccionisme t'agrada molt.
quin tipus de col·leccionisme has tingut? Quines han sigut les teves preferències? Què és el que més t'ha agradat? Pues home, jo es comenci, com m'han parlat abans, en el tema dels tebeos, de lo que hi havia entonces, no hi havia altra cosa. Després, pues, la meva afició, que a més me relaja moltíssim, pues, és el muntar maquetes de barcos, d'avions, de carros de combat, val? I bueno, d'ahir també me passi al tema dels llibres antics. Ahir sí que hi ha una temporada que, com podeu veure, això està ple de llibres antics que m'encanten. La història és algo... L'art i la història és el que més m'agrada. I bueno, a partir d'ahir, pues nada, tots que són figuretes de plom, de cavalleries, en fi, ha sigut la meva afició de sempre i a més que me relaja molt. Jo, muntar és crear, comprar-te una cosa per peces i muntar-la pues, és el que més m'agrada, que és crear i estar sempre fent coses noves. I este despatx te'l muntares quan tornares de Madrid? És a dir, acabares la teua etapa en Madrid, te vingueres ací i te muntares la teua pròpia assessoria? Sí, bueno, els principis va ser, fèiem una societat limitada, que era Officeval SL, que la vaig fer en un cosí germà de la Madonna, ¿vale? Entonces jo tenia el despatx, antes de tindre això tenia el despatx en el Puig, i després, bueno, ja per les circumstàncies personals ja, pues, deixaren de tindre socios i dic, no, això m'ho munto jo sols, no? I entonces, pues, ja es comenci jo soles. Però, a més, també t'involucrares dins del centre artístic musical, inclús en jocs directius. Sí, exactament. Mira, a mi el tema de l'associacionisme és algo que també estic enamorat del tema d'associacions, no? És el tema de ser sense ànim de lucre, és a dir, perquè jo crec que les persones tenim sempre, si Déu ens ha donat el privilegi o el moment de poder accedir a tindre uns coneixements, doncs no hi ha cosa més bonica que brindar altruistament els coneixements a aquest tipus d'associacions que entonces n'hi havia, però no sabien molt bé per on anaven, no? I bueno, el musical me va treure molt perquè, clar, ahir teníem una colla d'amics molt interessants, ahir fèiem les xuntes, sobretot, claro, jo anava de la mà d'Enrique Soriano, jo era un poc el seu lazarillo, estic en ell, recorde que en el musical pues, fèiem dues coses molt importants. Fèiem el musical nou, és a dir, una subvenció de 25 milions de pessetes, d'aixòs 25 milions de pessetes pues, es començàvem a fer, o sigui, se derriba tot, menys la paret d'enfront, que no s'hi podia derribar, estava protegida, i poquet a poquet s'ha anat fent pues, el que és el musical d'ara, no? També recorde, Montcà va ser la primera escola de músics que ens donaren les subvencions, la primera subvenció que donaven pràcticament en la Conselleria d'Educació. Per què donaven els diners? Pues perquè volien que els músics tinguin d'alta en nòmina, no? Perquè la gent, pues, pobres músics, pues, tot era... se pagaven diners, però quan volien comprar-se un pis pues, no tenien ninguna nòmina ni res. I barata d'això, pues, evidentment, i de cotitzar en la ciutat social, pues, clar, ens donaven, recorde, 3 milions i mig de pessetes. I a més, crec que va ser l'única escola, pràcticament València, que acudirem a aquesta subvenció. I bueno, pues, funcionà fenomenal. I recorde també, va ser una gran alegria quan guanyàrem, també amic que estava a la Junta Directiva, Paco Fort, molt amics, fent molta amistat, el primer certamen internacional de bandes de música en València, que va ser extraordinari perquè el vot del públic se l'endugué Montcà i el vot del jurat també. I recorde que estigueren 5 minuts aplaudint després de fer-se, no? I bueno, vinguérem a Montcà, no sé si eren les 2 o les 3 del matí o les 4, i bueno, una festa, vinga el tro, la gent així als balcons, i què ha passat, què passa, i així, no sé, són la república o què, no? O sigui, això va ser massa, no? Són coses que te plen. El dedicar a això sempre el retorn és molt important i molt satisfactori. Paco, i quan no tenies res que fer tot el dia, no? Que estaves tot el dia treballant i en el centre artístic musical i te quedava moltíssims de temps lliure, no? Pues també vas ser president del Montcada Club de Futbol. Sí, bueno, el de ser president del Montcà no és perquè no volgués ser president i tinguera un pragmatisme de ser president. És perquè, evidentment, me buscaren per d'això, volíem que ficara ordre i concert en les coses perquè les coses anaven com anaven. Bueno, doncs nada, estic ahí 4 anys, la veritat és que van ser 4 anys de molta satisfacció, entre altres coses, perquè el meu fill també jugava des de molt xicotiu a futbol i era la meva afició, el futbol era molt gran. Entonces, presidir un club en el qual
tenies que fer molt, no? I al final pues, el tema comptable, el tema dels diners de l'Ajuntament, que no se pergueren, que anaven al lloc que tocaven... En fi, era una feina molt important. La veritat és que també m'he rodeixit d'una junta directiva pues, que col·labora també prou i bueno, pues, estiguérem els 4 anys, que jo digui jo vaig estar 4 anys així, més no. Vamos, les satisfaccions són molt grans. Jo recorde que quan ja m'ho deixi n'hi havia 22 equipos, des del preferent hasta l'Alevin, ¿no? Entonces hi havia 2 equipos de xiques també, que es començaven entonces a funcionar i bueno, la veritat, satisfaccions també grans. També problemes que tinguérem un cabàs, no? Però bueno, les satisfaccions sempre tapen els problemes i al final uno recorda lo bo, no? Lo roït no. I tornant a la teua faceta laboral, estigueres en la teua assessoria, però entrares dins de l'Associació d'Empresaris de Montcada, també, sí. Per a fomentar un poquet l'associacionisme i estar també per a variar en juntes directives. Sí, exactament. I també, pues, com sempre, pues, l'associació jo la desconeixia, després allí tinc amics també, pues, tinc Camilo Falcó i més gent pues, que no és de Montcà, però bueno, que sí que evidentment pues, estava en la junta directiva, en emprendedors, gent moltes ganes de fer coses, i bueno, pues, com sempre, de què entri jo, pues, el tresorer, no? Pues, el tema sempre dels diners i el tema d'això, la confiança, que jo agraeix sempre en cada moment, això pues, evidentment pues, va des del primer moment, no? I passi per tots els càrrecs que devien haver. Jo volia tots menys el de president, jo deia no voteu mai, jo no vull estar de president, m'agrada més estar en segon lloc, jo aconsello, estic ahí, però a mi mai m'ha agradat estar per alt. Al final no tingui més remei que estar en un moment determinat per les circumstàncies de l'anterior president i tal, i bueno, pues, ha estat ahí tot el que m'han demanat, jo he tingut que anar, he prestat els meus coneixements, bons o roïns, a l'entitat, i ahí estem. És una entitat que té pues, cent i pico associats que, a Déu gràcies, pues, que convivim, tenim pues, un pressupost molt ajustat, i bueno, pues seguim funcionant i ahí estem, no? Jo no sé dir que no a ningú, i aquest és el meu defecte, el meu problema. No sé dir que no i bueno, pues ahí estem, no? Per això no has pogut dir que no a Montcada a través de... Clar, evidentment. Paco, pues arribem ja al final, com sempre, agrair-te, per supost, el que hagis exposat aquesta història viva de Montcà i les seues anècdotes i la teua vida, que està molt vinculada a la història de Montcà, i ens agradaria que ens definires Montcada en 3 paraules. Home, no és fàcil, és difícil. En 3 paraules, doncs mira, jo, Montcà, ha tingut un benestar, és un poble molt tranquil, molt ben comunicat i, per supost, la proximitat, principalment. És a dir, l'eixir al carrer, la gent te coneix, anar a la musical, la xerraeta, de l'almoçar, parles amb tota la gent, això és el més important, és la proximitat, les persones. Les persones és el més important que té Montcà avui, les persones. Pues moltíssimes gràcies, Paco. Vale, gràcies a vosaltres. Moltes gràcies.